Sí, subscric el que ha dit l'alcaldessa. De fet, la senyora Jordán parlava de respecte a la llei. És per l'únic que té respecte. La seva intervenció, de fet, està pensant amb el temps que duca el ple, amb 6 anys. És la persona més objectivament maleducada amb qui he compartit ple. I la seva intervenció pròpia d'una criptofeixista com vostè provoca la nàusea, de debò. No deixi d'insultar-nos perquè és una vergonya. Bé, hi ha hagut moltes intervencions abans de la meva, és el que té ser el darrer, i seré bastant sintètic. He intentat estructurar per punts. En primer lloc, sense allargar-me massa, malgrat que ens vulguin dir que el COP és el 6-7 de setembre, que és el mantra que repeteixen, el que està produint en aquest país, a dia d'avui, amb l'aplicació o l'amenaça d'aplicació o la certesa d'aplicació del 155, és un autèntic cop d'estat, perquè de manera efectiva el que fa és la substitució dels òrgans electes del poble d'aquest país, del poble català, per gent que ningú ha votat, que són els que a partir d'ara decidiran. Fins que convoquin unes eleccions, quan ells considerin pertinent, i amb l'amenaça que també plana de la il·legalització dels partits que vagin contra la Constitució, amb tot el subjectiu que té això de la Constitució. En tot cas, la culminació de la voluntat recentralitzadora, això ha servit d'excusa a vostès el 6-7 de setembre, o abans ja ho volíem fer, evidentment, però aquest procés recentralitzador fa molts anys que va començar. El senyor Aznar ja tenia això al cap. Es va aturar durant uns anys perquè va haver fets internacionals que ho van aturar, però vostès ja ho tenien al cap, això. I per tant, ara, amb aquesta excusa, ens volen treure els poders al Parlament, volen canviar els càrrecs electes, volen anar pels mitjans públics, que per vostès adoctrinen, i de fet van deixant anar aquest missatge que l'escola és un cau d'això d'adoctrinament i d'independentistes, i també estan fent aquest discurs per aplanar el terreny per una intervenció a l'escola pública d'aquest país. Els ho diem, en tot cas, que aquest 155 no s'aplicarà del tot perquè el farem inaplicable. Vostès van dir que no es faria un referèndum, van portar 17.000 psicòpates i van votar igualment, van fer un referèndum. Encara que vostès diguessin que no s'havia fet el referèndum mentre s'estan passant les imatges del referèndum. De la mateixa manera que vostès diuen que no va haver violència policial, s'inventen centenars de ferits de les forces de seguretat de l'Estat, com va haver un miler de ferits pel referèndum. Però, malgrat la seva violència, malgrat el seu caràcter filofeixista, aquest poble va votar. Per tant, aquest 155 el farem inaplicable i segurament serà la tomba del seu règim, que ja fa massa anys que dura. El Ramon parlava de referèndum pactat i crec que és evident que és la solució per aquest conflicte. N'hem parlat força vegades amb el Ramon i és cert. El que passa és que nosaltres, i aquest és el motiu de l'abstenció, la moció que presenta Iniciativa i el PSC, que compartim la majoria de les coses que s'hi diuen, ja no confiem en el diàleg. Pot ser que vostès tinguin massa bona fe i pot ser que nosaltres ja no en tinguem gens, en aquest cas. Però nosaltres ja no confiem en diàleg amb l'estat espanyol perquè el tema és l'interlocutor. Només Unidos Podemos és interlocutor. I fins fa poc es feia pensar que amb una força important com Unidos Podemos al Congrés dels Diputats, pactant amb el PSOE i pressionant-lo per un referèndum pactat, ho podríem escollir, però el PSOE és el qui ha pactat amb Ciutadans i amb el PP el 155. Quin interlocutor tenim a l'Estat? Per nosaltres no n'hi ha, ni n'hi haurà, i per tant ja no confiem en el diàleg amb l'Estat. Portem molts anys parlant i molts anys intentant fer les coses com Déu mana. Fora de la llei ens diuen, bé, sí, no, aviam, la situació d'excepcionalitat en què ens trobem és que és brutal. Recordem per què, suposadament per vostès, hem fet un cop el 6-7 de setembre, per votar. O sigui, no és un cop per posar un govern o per canviar els electes, és perquè tothom voti, perquè vostès també puguin votar, i si no volen votar que no hi vagin, però perquè vostès també puguin votar. Tot això, gent empresonada, el 155, és perquè demanem que tot el poble de Catalunya voti. I aquí està el quid de la qüestió, perquè vostès s'escuden la Constitució i les lleis, ara miren el mòbil, però bé, s'escuden la Constitució i les lleis perquè saben que no es poden canviar mai. Però és que el problema de fons és que vostès no reconeixen que Catalunya és un subjecte polític. Per tant, no ens podem trobar amb diàleg amb vostès. Després, el Pere es mostrava preocupat per l'economia, la cohesió social, no dubto que ho estigui, però em sembla com a mínim curiós que quan aplicaven reformes laborals, quan veien el 135 amb el PP, amb les conseqüències nefastes per l'economia i per la majoria de la gent d'aquest país, amb un empobriment generalitzat de les classes populars, a dia d'avui 3 de cada 10 persones de l'estat espanyol estan en situació de pobresa, jo no vaig veure tanta preocupació amb vostès per la cohesió i per l'empobriment i per plegat la incertesa econòmica. Per tant, a mi em surt dir que aquesta preocupació ara per les empreses que marxen d'això és simplement hipocresia.
perquè no tenen altres arguments, perquè no en tenen d'altres. Parlen de la comissió per reformar la Constitució, però ja ens diuen que aquesta reforma de la Constitució en cap cas tractarà el dret d'autodeterminació. Vostès parlen de diàleg, però vostès ens proposen parlar de coses que a nosaltres no ens interessen. O sigui, no passa res, eh? Però és com si vostè em convida i diu, vinc a parlar de macramé, a mi no m'interessa el macramé, i vostè, parlem d'això, parlem d'això, parlem d'això. És que no passa res, però vostès volen parlar d'una cosa que no és la cosa que nosaltres volem resoldre. Per tant, aquí no hi ha entesa possible. I per acabar, la Constitució, és que, perdó per dir-ho així, però fins quan els morts decidiran pels vius? Sisplau, o sigui, jo no he votat aquesta Constitució ni els mecanismes per reformar aquesta Constitució, perquè clar, és molt fàcil dir, va, podeu reformar la Constitució si no voleu, trobeu una majoria a l'Estat, per tant, Catalunya mai serà subjecte polític, i després fes-ho amb els mecanismes dels quals va dotar la mateixa Constitució. En el meu cas, crec que és bastant evident que si no acato la Constitució amb les circumstàncies, a més, en què es va aprovar, amb un cap d'Estat nomenat pel dictador, per què ha d'acatar el mecanisme per reformar la Constitució? Vostès tenen por, segurament, de fer un referèndum sobre la Constitució de Catalunya, però sortiria amb un 75% de no, segons les enquestes, vaja. Com que no ens deixen votar, doncs no podem saber les coses, no? Però les enquestes diuen això. En tot cas, nosaltres votarem, evidentment, per la llibertat dels dos Jordis, que se n'ha parlat poc, però fa més d'una setmana... Ah, però és una intervenció única? No. M'han dit que sí abans, bueno. M'has dit que sí. Farem una altra intervenció. Ah, doncs, jo no en faré cap altra perquè penso que ja està. En tot cas, votarem que sí a les dues primeres mocions i ens abstindrem a la moció del PSC Iniciativa.